Ja som al cim de Déu, la gran planura que té sentor dels pins del Catllaràs. I aquella unció d'ermita, tot blancura, i aquell nom de la Verge de Falgàs. Un nom que passa arran de les cabanyes, i dels isards i neus i gent del pla, i salta dels cimals de les muntanyes, i arriba al cor del poble català. Que té jaçats els rasos de Peguera, creu de Fumanya i pic de Moripol, i entre espadats i llengües de cinglera, de sija i pedra forca alcen el vol. Font Sardana, Cadí, tanca la porta. A l'ingle i al pendís donen l'adeu. I greixa coronada de ridorta, empenya el coll de Jou fora de la neu. Coll de pal obert com dues portes. Tal puig llançada per rei i senyor. Pla d'Anyella, pla de Rus i Tortes, floreixen d'encís de la cançó. Esquinçada de llum riu la garganta, caiguda arran l'esbadellat cimal. Del pic de la creueta que li canta, les gestes de les fades del Puigmal. I la comarmada, coll de Jou de Ribes, s'alcen al lluny amb místic tremolor, i encara enllà, la llum d'hostes altives, del cim del Taga i coll de Remoló. Un nom encès al cor i a la memòria, de pa negre i vivell i banc escó, que té l'encís d'un cant i d'una glòria, i un dolç esclat de llum i serenor. Thank you.